Comencem. Hem d'estar dos dies junts, dos dimecres. Bueno, jo segur, vosaltres, depèn del dia que avui, potser el proper dia ja ens veiem. Però bé, en principi, en teoria, hem d'estar dos dies junts, hem de parlar de matemàtica una mica competencial, la funció de la matemàtica actualment, i bé, comencem. La sessió d'avui és una sessió una mica de marc general, per situar-me, per presentar-me, perquè els que no em coneixeu, em coneixeu. I quan acabem avui la sessió, els 10 minuts finals, el que farem serà, us deixaré un correu electrònic, i la segona sessió, si teniu coses que us interessen, m'envieu un correu, i si no són moltes coses, les incorporarem dins de la propera sessió perquè sigui una mica més personal. No m'envieu el correu dimecres al matí de la setmana que ve, perquè llavors serà totalment impersonal perquè no podré fer res. Però bé, mireu, moltes vegades estem fent matemàtica a la classe amb els nostres nens i nenes i pensem, això que estic fent serveix per alguna cosa? I en matemàtica hi ha moltes vegades aquesta pregunta i moltes vegades no ens fem aquesta pregunta perquè estem tan acostumats o acostumades a fer ja aquest contingut que ens sembla que ja és normal i que s'ha de fer. Però possiblement ja a primària els últims cursos i després quan els nens i nenes arriben a secundària es qüestionen molt les matemàtiques. Per què faig això? Per què em serveix? Jo vull fer no sé què, tota aquesta sèrie de coses. Pensem a nivell de mestre. És a dir, quan jo estic fent segons quins continguts de matemàtica, moltes vegades tens aquest dubte. El que vaig a dir ara, el contingut que anem a parlar, és curricular. Això vol dir que encara que qüestionem si serveix o no serveix, s'ha de fer. I si no, tindreu greus problemes de no fer-ho. Jo ja us ho he dit, després feu el que vulgueu, però en principi l'inspector us pot expedientar si no ho feu. I els pares encara més perquè us cremen. La divisió de dues xifres. La divisió de dues xifres, cosa importantíssima en l'escola, d'hores i hores per fer divisions, ja no dic de tres xifres, sinó de dues xifres. I jo em pregunto, quanta gent agafa un paper i fa una divisió de dues xifres? Només hi ha tres actors a la societat que fan divisions de dues xifres. Els nens i nenes, que els toca per edat, per obligació, els mestres, que els toca explicar-la, i això només els que estan, perquè si anéssim molt amunt o molt avall, tindríem sorpreses bastant extraordinàries. Jo tinc companys de facultat que a vegades faig proves i els dius, escolta, em pots fer aquesta divisió? I veus que m'he deixat les ulleres. No és que no sàpiguen dividir, sinó que els fa una mandra d'una divisió i fa tant temps que no fan una divisió que estan arrovellats. I el tercer segment de la població que fa divisions de dues xifres són els pares i mares dels nens que estan entre els cursos de la divisió. No hi ha ningú més que faci divisions de dues xifres amb un paper. Si en comptes de la sessió d'aquí, ara féssim una sessió de carrer d'investigació, de recerca, i sortíssim a buscar, i jo us digués, va, anem a buscar al voltant d'aquest institut gent en qualsevol classe social, d'una botiga, d'una oficina, una persona que passa pel carrer, un conductor d'autobús... A veure, quanta gent trobareu que fa divisions de dues xifres en paper? Jo pago 50 euros per persona que trobeu. Imagineu-vos si estic tranquil. No hi ha ningú. Això no significa que no s'hagi de fer, però perquè està en el currículum. Però possiblement les coses que actualment no es practiquen al carrer, dins de 10 anys, els alemanys diuen, bueno, ho deien fa 2 anys, deien 10 anys, ara deuen ser 8. Diuen que dins de 8 anys, 10 anys, els països de la Comunitat Europea no faran la divisió de dues xifres. I això és impossible, perquè la divisió de dues xifres, en recordeu-se de la famosa arrel quadrada. Se'n recordeu algú? Perquè primer va desaparèixer la primària
Després la feia alguna persona secundària. I quan li deien, i per què fa arrels quadrades si no serveixen per res? Li deien, és per fer agilitat de càlcul. Que també és una activitat divertida, fer arrels quadrades per agilitzar el càlcul. Hi ha altres coses molt més agradables. Però és així. La divisió de dues xifres desapareixerà. Però fixeu que desapareixerà la fórmula de dividir per dues xifres, no el concepte de dividir. Perquè jo si vaig a sopar amb un grup d'amics, quan acaba sempre hi ha aquella cosa que s'ha de repartir, diuen el matemàtic, a veure, fes la superació, no? És a dir, que potser no tinc el paper, perquè a més no és el moment, però sí que he de buscar sistemes per dividir. Mireu, això amb què ha sortit aquí darrere, que no havia d'haver sortit, sinó que s'ha escapat. Tinc l'ordinador molt lluny i a vegades no em fa cas, i llavors es comença a funcionar sol. Però la idea aquesta que surti aquí, aquest àbac, és que hi ha un tipus de càlcul que ara fins i tot està de moda una altra vegada, perquè estem parlant que està en crisi el de fer divisions de dues xifres en paper i resulta que s'està posant de moda fer divisions de dues xifres amb àbacs, cosa que és funcional al 100%, perquè clar, jo cada dia em trobo, surto de casa i em trobo a tots amb un àbac intentant fer operacions. I si és car que la divisió de dues xifres amb paper, l'altre només que li han posat l'etiqueta de modern, però déu-n'hi-do. Bé, mireu, a mi m'interessa fer càlcul amb un àbac. I dius, mira, sóc així de raret i em dedico a... vaig a una botiga de xinos i em compro un àbac. Dius, val, compro l'àbac. El que és important quan vas a comprar l'àbac a la botiga de xinos és comprar també, o que vaig a juntar l'àbac que et compres, el manual, el llibre d'instruccions, perquè sense manual un àbac és molt bonic, que poses posar element decoratiu, un prestatge de casa, però no et serveix de res. Llavors, normalment sempre va acompanyat, t'ho exigeixes que et donin el manual, el llibre d'instruccions. I diu, per exemple, obres el llibre d'instruccions, diu, com multiplicar per dues xifres? I tu, si segueixes pas per pas aquelles instruccions, si estan ben fetes o ben traduïdes, al final et sortirà l'operació. Et dirà, agafi tantes boles de la primera barnilla com indica la xifra de les unitats. I tu ets obedient i segueixes aquestes instruccions. I al final et sortirà l'operació. Això, en matemàtica, les instruccions seqüenciades que em serveixen per resoldre doncs, la multiplicació de dues xifres es diuen algorismes. I aquest algorisme, que jo tinc en les instruccions de l'ABAC, són uns algoritmes especials, perquè serveixen per treballar sobre suport manipulatiu. Això a l'ABAC, els algoritmes que treballo a l'ABAC són algoritmes manipulatius. Bé, un algoritme en matemàtica és una sèrie d'instruccions que si jo les segueixo pas per pas, al final resol la situació. Normalment sempre es pensa que els algoritmes són matemàtics, però hi ha algoritmes que no tenen res a veure amb la matemàtica i són algoritmes. Per exemple, jo he parlat amb els meus companys de que sé cuinar molt bé. I un dia diuen, venim tots a sopar a casa teva. I llavors dius, i ara què faig si no tinc ni idea de com fer un plat? Doncs vas a internet, busques una recepta de cuina o compres un llibre de cuina que estigui ben explicat i tu segueixes els passos del llibre de cuina, això és un algoritme. És a dir, una recepta de cuina és un algoritme exactament igual que la divisió o la multiplicació de dues xifres. En aquest cas serien algoritmes culinaris, els que estem parlant són els manipulatius. Bé, nosaltres a l'escola fem servir uns algoritmes que són de paper. És a dir, des que el nen entra a primària, doncs comença amb la suma, la resta portant una operació curiosa que després de 50 anys encara estiguem igual que el primer dia, és una cosa que s'hauria d'analitzar perquè és l'única operació que encara no ens hem posat d'acord i que penso que des de 100 anys, si continuéssim fent càlcul escrit, doncs encara tindríem aquest problema, però bé, és així. La multiplicació d'una xifra, de dues xifres, tot el que fem. Aquest és un càlcul que es diu càlcul representatiu o càlcul escrit. Per fer aquest tipus de càlcul jo necessito uns algoritmes especials. Els algoritmes de càlcul, a veure si surt aquí, el càlcul representatiu, doncs és això, el càlcul de paper. Sumes, restes, multiplicacions, coses d'aquest estil. Fixeu-vos que per fer aquestes operacions jo necessito unes instruccions que vaig donant als meus alumnes al llarg de la seva
de la seva vida. I dius, per fer aquesta operació, unitats, unitats, decenes, decenes, centenes, centenes, i va sortint, no? Fixeu que és bastant absurd de dir, per fer aquesta suma, utilitzar tècniques de càlcul manipulatiu. I jo agafo les instruccions de càlcul manipulatiu de l'ABAC i intento fer una suma. I em diuen, agafi tantes boles del primer sumant, el de les unitats, diu, si no tinc boles, no tinc barnilla, no tinc ABAC, és impossible. És a dir, que els algoritmes depenen del suport que jo utilitzo. Si jo utilitzo, faig càlcul manipulatiu, els algoritmes són manipulatius. Si jo faig càlcul escrit o càlcul representatiu, els algoritmes són de càlcul escrit o de càlcul representatiu. Actualment no tenim paper. Bueno, si teniu paper, felicitats, però normalment quan vas pel carrer no tens paper, no et deixen escriure, no pots portar una llibreta al cotxe, perquè si ja et multen fent servir el mòbil, només faltaria portar una llibreta, encara seria pitjor. Però bé, no està legislat, és una cosa curiosa. Tu pots fer, no pots fer servir el mòbil, però pots fer servir una llibreta. I et proveu-ho. Jo no sóc responsable que després us diguin qualsevol. Bé, aquest càlcul que nosaltres fem es diu càlcul simbòlic, que és el càlcul que faig sense paper. És el càlcul que em trobo en una situació normal i que fem tots nosaltres. Com fer una multiplicació amb càlcul simbòlic? Doncs el càlcul simbòlic, jo el que tinc és al cap una pissarreta, no digital, sinó virtual, i amb aquesta pissarra, aquest així pensant, agafo i dius, va, multiplico 75 per 75. I jo escric a la meva pissarreta 75 per 75, faig una ratlla, poso l'aspa i començo a fer 5 per 5 i al moment que faig 5 per 5 se'm comencen a escapar els nombres. Desapareixen. Per què? Per una senzilla raó, que aquestes instruccions estan pensades per fer-les en paper. I jo quan escric un 75 en paper ja no m'he de preocupar més del 75, ja el tinc escrit. Al moment que el tinc en pissarra virtual, els nombres se'm difuminen i he d'estar buscant. Ara que agafo aquest, l'altre, ai que se m'escapa. No funciona. És a dir, exactament que no funciona utilitzar el càlcul representatiu amb algoritmes de càlcul manipulatiu. Cada càlcul necessita els seus algoritmes. Per exemple, aquesta operació que dèiem abans, 75 per 75, si jo la faig de cap, el que faig és agafar el 7 del 75, que és 75 al quadrat, i el multiplico pel seu consecutiu. 7 per 8, 56. I a darrere poso 25. I ja està. I serveix per tots els quadrats acabats amb 5. 35 al quadrat. 35 al quadrat, agafo el 3 i el multiplico pel seu consecutiu. 3 per 4, 12. I darrere poso 25. 1225. I ja està. Anada per aquí, anada per allà. 32 per 11, que és més conegut. Doncs agafo el 3 i el 2, el separo i sumo. 3 més 2, 5. 352. Ara, perquè no és moment, però si us interessa, ho apunteu al correu aquest de consultes per la propera sessió, però sé fer arrels cúbiques, no quadrades, sinó cúbiques, de 6 xifres. Vosaltres em doneu un número de 6 xifres i jo faig 1, 2, 3 i us dono el valor. I no sé, no és perquè sigui intel·ligent, sinó perquè sigui l'algoritme. És a dir, si voleu, en un moment ho demostro. Per què serveix saber calcular una arrel cúbica de 6 xifres? Per fardar. Bé, mireu, el càlcul aquest que fem a l'escola, que el tenim tan lligat i que dius això no pot desaparèixer amb els anys i que l'alternativa serà aquest tipus de càlcul, que és el que fan, per exemple, alemanys, holandesos, actualment ucranians, que dius estan en conflicte, però a nivell de matemàtica estan a un nivell superior que nosaltres. Bueno, els coreans diuen també amb la prova PISA que estan millor que nosaltres. Ho dubto. Sincerament, és a dir, que això passa perquè les proves PISA fins fa 4 anys les portava un grup de matemàtics europeus i ara el porten uns matemàtics coreans. I és curiós, és una cosa curiosa. Des del que el porten els coreans, els nens coreans són molt millors que els nens holandesos. Impossible. Impossible. Perquè a Corea, igual que a la Xina, la matemàtica
no és creativa, és matemàtica de matxaca, de pensar, és matemàtica de repetició, però és la societat, és a dir, el seu currículum, normalment no pensen en crear o investigar, el que els va bé és copiar, i això és un model, i funciona perquè el sistema d'escriptura també és un procés totalment de còpia. I els nens a la Xina estan 7 anys, 8 anys fent processos de lectoescriptura. Per què? Perquè han de fer aquells símbols que només que t'equivoquis una mica canvia la paraula, és terrible. I aquella cosa d'estar contínuament reproduint, fa que tinguin un comportament a nivell de resolució del problema molt diferent del nostre. Bé, això no té res a veure amb el que estàvem fent, però no sé per què m'ha sortit. Tampoc està dins de la presentació. Bé, mireu, aquesta matemàtica que s'hauria de començar a fer a nivell de càlcul elemental, a Alemanya, per exemple, estan treballant, a Holanda, estan treballant els dos tipus d'algoritmes. No és que l'hagin tret, sinó que treballen a l'algoritme fet i a l'algoritme simbòlic. Per què? Perquè saben que dins de 10 anys quedarà només el simbòlic i estaran preparats per al nou algoritme. A més, a poc a poc, quan comences a treballar algoritmes simbòlics com requereixen menys esforç i són molt més ràpids, la societat ràpidament detecta el que és ràpid i el que requereix poc esforç i normalment sempre guanya. Dins de 10 anys, quan es retirin els escrits i vinguin els simbòlics, doncs estaran preparats. Nosaltres, dins de 10 anys, ja veureu, ens hauran canviat el pla d'educació 11 vegades, perquè ara aviat arribarem a fer-ho a currículums trimestrals, que és, ja és l'últim, però és d'aquesta manera. I arribarà el mes de setembre, dins de 10 anys, i el ministre de Torn, el conseller de Torn de l'època, dirà, a partir d'aquest any, el mes de setembre, ha començat el curs, dirà, hem de canviar, perquè els alemanys diuen que hem de canviar, que són els que manen, i hem de començar a fer algoritmes simbòlics. I ningú ho haurà fet, no, els nens tampoc, nosaltres tampoc, no sabrem ni el que són els algoritmes simbòlics, i diran, és que l'escola va molt malament, això és problema de l'escola. Haurem de fer una prova nova de competències, perquè encara, aquelles proves típiques que l'han dit. Bé, mireu, aquesta matemàtica que nosaltres fem de paper, que és la tenim tan arrelada com deia fa un moment, és una matemàtica que no té massa anys. Nosaltres pensem que els nostres en l'any passat sempre havien fet aquesta matemàtica en paper. És impossible. A Europa no es podia fer matemàtica de paper. A l'edat mitjana, per una senzilla raó, no hi havia paper. I si no hi havia paper era molt difícil fer càlcul escrit. És a dir, podíem fer altres coses, però càlcul escrit sense paper, no. Als monestirs hi havia 4 persones que tenien pergamins i escrivien pergamins, però el seu treball era traduir textos del grec al llatí, no es feia res més. No hi ha a l'edat mitjana cap matemàtica. Fixeu que hi ha una crisi important perquè nosaltres coneixem els matemàtics grecs, hi ha molts i filòsofs grecs. Al moment que arriba a la civilització romana no hi ha ni un sol matemàtic. Què vol dir? Que vam viure de les 4 coses que ens havien deixat, però no es va inventar res durant anys i anys, és l'època fosca de les matemàtiques a Europa. La gent a Europa a l'edat mitjana no sabia ni sumar ni restar, però tampoc sabia llegir i escriure, tampoc ho necessitava, perquè com anaven a llegir si no havia paper per poder llegir? És a dir, que és un problema que es crea la necessitat d'escriure al moment que hi ha paper, si no hi ha paper és molt difícil. Llavors, el problema d'aquella gent és que en aquella època no sabia ni sumar ni restar, ni multiplicar, ni dividir, ni sumar ni restar, ni llegir i escriure, però tampoc sabien comptar. Cosa que dius, comptar és una cosa que quasi un neix comptant, no és cert. Possiblement les noves generacions eren molt més evolucionades. Però en aquella època la gent sabia l'1, que era ell, el 2, que era... Ui, és fort, ell i el contrari, que era el 2. Tot l'altre eren molts, no arribaven a més. És a dir, que fixeu que això és un problema, perquè si no saps comptar, no pots detectar quantitat, no pots tenir controlat la teva propietat. Tu tens 100 gallines i un dia a la nit se t'emporten 10, l'endemà sobre les 100 és molt difícil veure que falten 10. El segon dia falten 20, el tercer dia quan falten 30 dius sembla que el grup comença a reconèixer, però ja se t'han portat 30 i ja no saps com reaccionar. Mireu, en aquella època la gent feia servir només un 15% de la part esquerra del cervell i amb això teníem prou. 15% és molt poca cosa, la part esquerra, a més.
Llavors, en aquella època, què feien per detectar quantitats? Doncs agafaven les ovelles, les treien a pasturar, i per cada ovella que treien a pasturar, posaven una pedra. Edat mitjana, a Europa, altres civilitzacions anaven millor que nosaltres, però aquí funcionava així. Si, com no sabien comptar tres o dos, tenien el problema que si sortien tres ovelles, no podien posar tres pedres. I havien d'agafar-li de la cua o de la pota a una ovella, deixar sortir la primera, posar la pedra, i la segona pedra. La segona pedra és un programa de RAC1, però no té res a veure. Bé, al vespre, que abans d'això, eren aquest procés que feia servir cognoscitiu una persona en aquella època, treballaven dos estadis, que són dos estadis d'aprenentatge que fem servir a l'escola. A l'estadi vivencial i al manipulatiu. El vivencial, l'ovella, un objecte real. El manipulatiu, les pedres. Nosaltres a l'escola no fem servir pedres, però fem servir caramels. Per què fem servir caramels? Perquè el caramel, sobretot els primers cursos, doncs és una part vivencial dels nens i nenes. Protesten, ploren, demanen, es barallen per als caramels. Per què ja sempre posem caramels d'exemple? Precisament perquè és un estadi molt vivencial. Els dentistes protesten, però nosaltres fem servir el caramel. Com no puc estar tota la vida treballant caramels, canvio els caramels per fitxes, botons, xapes, llegums, que seria passar a l'estadi manipulatiu. Fixeu-vos què vol dir. Si jo tinc aquí una fitxa, aquesta fitxa d'aquí de parxís, si no representa el caramel, sinó que serveix per jugar al parxís, si la perdo, no hi ha problema perquè agafo una altra fitxa i continuo jugant. Però si jo perdo aquesta fitxa que em representa un caramel, és un desastre. Per què? Perquè aquesta fitxa té un caràcter especial. Per això, això és el que vol significar passar de l'estadi vivencial al manipulatiu. Si jo en aquella època perdia una pedra, al moment que la pedra em representava una ovella, aquella pedra tenia un caràcter especial. No era una pedra normal, sinó una pedra que representava una ovella. I perdre-la representava perdre el menjar d'una setmana. Bé, al vespre recollien les ovelles. I per cada ovella que entrava, la tiraven una pedra. Una altra ovella, una altra pedra. Problema. Mai coincidien pedres d'ovelles, com és normal. Això pot ser a nivell teòric, sí, però sempre quedava una muntanya de pedres. Deies, quantes ovelles em falten? Com no sabien comptar, no sabien quantes. Si la muntanya era molt gran, faltaven moltes. Si la muntanya era petita, faltaven poques. Què feien? Exactament igual que fem a l'escola a l'educació infantil. Agafaven la pedra, la fitxa infantil, i feien parella, pedra, ovella. Sortia al mig del prat, parella, entrava. Agafaven una altra pedra, anava a buscar una altra ovella, feien entrar. Clar, 15% de la part esquerra, només cerebral, eh? Això ja era quasi per intel·lectual. S'agafava una altra ovella i feia entrar. I així, fins que s'acabaven les pedres, sabien que ja estaven. També podia passar el contrari, que s'acabessin les pedres i continuessin entrant ovelles. I una cosa és no saber comptar i una altra ser tonto. I llavors deies que anessin entrant ovelles i al cap d'una estona veies el veí amb la pedra intentant fer parella i tu t'estaves cruspint l'ovella del veí a la barbacoa. I això va ser un dels motius de canviar i començar a fer un registre nou. Això ens arriba amb aquest 15% fins la meitat, fins al 1200, 1300 de la nostra era. Arriben els coneixements de viatges d'altres continents, els espanyols anem cap a les Índies, ens equivoquem una mica de direcció, en comptes d'anar cap a la dreta anem a la serra, però com sempre vam tenir sort, ens vam trobar un continent i una civilització, i com tots anàvem amb plomes, els vam tallar el cor, i ens vam portar tot l'or i tot el que vam trobar. Les patates també i el tomàquet, però sobretot vam tallar colls en quantitat. I no ens vam adonar que aquella gent tenia una matemàtica molt superior a la matemàtica que fèiem nosaltres. Tampoc l'haguessin entès, però bé, la civilització maia. No ens va arribar res. Els venecians van anar cap a les Índies, van anar en direcció correcta, i van arribar a l'Índia i es van trobar una matemàtica molt potent que es feia a l'Índia, que és la matemàtica nostra. I la van portar. Van arribar aquí amb la matemàtica aquesta, que és una matemàtica que utilitza paper, que utilitza símbols,
és una matemàtica molt més abstracta, que per entendre necessites més capacitat cerebral, que és la que fem nosaltres a l'escola. Bé, imagineu-vos, una persona que utilitza el 15%, edat mitjana, que no ha vist mai un paper, que no ha vist mai un objecte cilíndric, que nosaltres li diem llapis, ploma, objecte d'escriptura. Que en comptes d'utilitzar pedres fa gargots, que nosaltres diem nombres, símbols. Això era massa, és a dir, que això era molt difícil d'entendre la primera. Els van cremar tots, pobrets. És a dir, que la Inquisició va estar perseguint a Europa durant quasi 70-80 anys a la gent que feia servir paper. Una bona visió de futur, pensar que estava la cosa. A Europa van cremar quasi 200.000 persones en aquella època, per bruixeria, pensant que, clar, era un càlcul que pensaven que era diabòlic, que era satànic, que era un pacte amb el dimoni, que no es podia acceptar. I bé, tu podies denunciar el teu veí, et venien a buscar a casa i et cremaven a la plaça del poble. Quina visió de futur, de les matemàtiques aquestes, però bé, va ser així. Com vam canviar? Per una senzilla raó. Mireu, vaig a deixar això perquè no l'és de la mà. Mireu, resulta que hi havia unes persones que eren com els gestors administratius nostres que sabien una mica més de matemàtica. I aquesta gent el que tenia, els mercats, els mercadillos de l'època, tenia unes taules immenses de marbre amb unes ranures i sobre les ranures tenien pedres, i movien les pedres. Les taules aquestes de marbre, més o menys d'un gruix així, com d'aquí a la paret, imagineu, inamovibles per allò que podia passar, doncs tenien aquestes ranures i feien les operacions. I per una part de la collita, una part del bestiar que tu venies, doncs et feien els càlculs. Eren els calculadors de l'època, els intel·lectuals. Aquesta gent feia els càlculs, però per fer els càlculs no feia servir encara, no havia arribat al sistema oriental, al sistema hindú de numeració, i feia els càlculs en nombres romans. Els nombres romans, que és l'única cosa potser que hi ha a l'escola que no necessita didàctica, perquè a tots els nens els fa gràcia fer nombres romans. Els nombres romans són simpàtics. Diu, si hi ha alguna cosa dins la matemàtica que no necessita vendre's, són els nombres romans. No serveixen de res, però és aquelles coses que dius, almenys hi ha alguna cosa. Bueno, si ets monàrquic sí que va molt bé saber els nombres romans per enumerar reis, però els papes els hem perdut, perquè ja abans sí que era competencial parlar de nombres romans, perquè el Benet XVI no? Tenia molts nombres romans, però és que ara el papa nou té el problema que no té número, i és un drama, perquè no tinc exemples. És a dir, abans havia que ja... Jo estic molt desil·lusionat, perquè quan el papa anterior, el Benet XVI, va venir a Madrid, la gent que estava allà i que animava amb les pancartes, cantava una cançó que jo me la vaig gravar, que està al YouTube, precisament per fer matemàtica competencial. La cançó deia Benedicto X, V, palito. Busqueu a internet Benedicto X, V, palito, i està. I vaig pensar, tinc el model exacte per que em canvia el papa i em quedo sense exemple. Bé, imagineu-vos el que és fer operacions amb nombres romans, perquè poden ser simpàtics, però segur, per la cara de salut que feu, que ningú se li ha ocorregut mai fer una divisió de dues xifres en nombres romans, perquè tindríeu una altra cara i una altra semblant, i una altra actitud. És complicat, es pot fer, però és complicadíssim fer una divisió de dues xifres. A més, no serveix per res, són hores i hores. Doncs imagineu-vos aquella gent que no ho feien en paper, sinó ho feien en pedres, movent pedres, ho fent servir la B baixa, el pal, la X, que poso la ratlla de dalt de la T, terrible, una cosa d'aquella. Hores i hores fent el càlcul. Aquella gent, més que tenia el cap molt despert, o que tenia uns grans guíceps de tant molt de pedres durant tot el dia. Que li vingui al costat d'aquest suant a ple sol, tu fent-ho de les pedres, i que vingui
el diabòlic, l'egoista que ve amb un tros de paper i agafa i fa uns 4 gargots al paper i amb els 4 gargots de paper fa el mateix que tu durant 3 hores fent el càlcul, que a part d'això, quan acaba se'n va a l'ombra. Es posa a l'ombra i se te'n fot que tu estiguis fent. Es pren un refresc i encara està rient de tu que estiguis fent l'operació. Això s'aguanta. En aquella època era una gent molt pacient, però pots aguantar 30 anys. Però més de 30 anys comença ja a veure que dius, home, són molts anys que veus que l'altre, si el venen a buscar, l'autoritat pertinent se l'emporta i s'acaba, el cremen a la foguera. Però clar, ve amb ajudants com els trileros que porten el top manta, que hi ha un que diu agua, i tots surten corrent, tots a aquella època, no sé si deien agua, però deien alguna cosa i sortien i no s'agafaven. Cada vegada tenia més clients el diabòlic que l'altre. Per què? Perquè si t'havies d'estar tot un matí aguantant el càlcul de les pedres i movent pedres i veies que la cua no s'acabava mai, i veies que cada vegada hi havia més gent que anava amb l'altre, que era diabòlic, però t'ho feien 5 minuts i lògicament molt més barat, i podies anar a la fresca a prendre la beguda i riure't de la gent que encara feia cua, doncs arriba un moment que dius, deixo de fer aquest càlcul, encara que sigui una professió com Ferrer Fuster, que ja la feia el meu besavi, que m'ha anat passant i que ve les pedres que utilitzo, són les mateixes que havia tocat el rebessavi i que han passat per tota la família, ja tenen un color especial d'una polidesa determinada. Arriba un moment que dius, això és la ruïna, em passo a fer l'altre tipus de càlcul. I els pocs que es van passar, la majoria el problema és que quan van guanyar els arboristes, després d'estar quasi 100 anys cremant-se les fogueres, van començar a carregar-se els dels àbacs. I aquesta és la raó que Europa no tinguem àbacs. Els àbacs en realitat estan des de Rússia cap a l'altre costat. I quan anem a Xina encara fan càlcul amb àbacs. No és cert. És com la paella als alemanys que li donen a les Rambles de Barcelona. Tu vas a un lloc a la Xina i surt el cambrer amb un àbac. I tots allà, sempre aquests turistes surten amb l'àbac. I si segueixes després, quan ha fet l'àbac i segueixes el cambrer, a la part de darrere té una registradora on marca el preu i ho té en paper, perquè necessita també calcular, no a l'IVA, però a l'IVA xino, que és l'àbac és per quedar bé amb els clients, és molt lent. No registres, que té una sèrie d'efectes. No tinc mania amb els àbacs, m'agraden molt, però penso que no és un càlcul modern. Tinc mania als àbacs per una cosa, mireu, quins àbacs ens queden actualment? Ens queda el dels futbolins, funcional, i els futbolins per marcar els gols, és a dir, és un àbac. Queda l'àbac també dels billars, queda l'àbac religiós, que és el rosari, cada vegada menys, però això que el rosari és un conjunt de pedretes, pedreta és manipulatiu, però de tercera generació perquè va de Déu en Déu, però és un instrument de context, és a dir, és un àbac. Queda l'àbac de les cadiretes tronetes dels nens petits, aquells que el nen agafa. Li tinc molta mania a les tronetes aquestes, és de veritat. Si alguna vegada perdo el control és precisament quan veig les cadiretes dels àbacs aquests. I és perquè jo fa molts anys vaig estar treballant, com soc tan gran, els que ho arriben més tard no els heu enterat, però clar, una cosa d'aquestes, ja que m'he quedat així al principi. Però bé, com fa molts anys que tinc molta experiència, jo vaig estar treballant uns quants anys a Escola Bressol, fa molts anys. I era una escola Bressol que no tenia massa diners i ens regalaven als pares totes les coses que no sabien què fer amb elles. I les tronetes, aquestes de les goles, també. I ens feien servir perquè el nen mengés. I com tenia sabaris, jo un menjava i l'altre, i com els nens s'han de menjar sols, doncs li donaves la cullera al nen i la sopa era de meravella, no he menjat més meravella des que vaig sortir de l'escola Bressol, i llavors, fixeu que si els nens han de ser autònoms, han d'agafar la cullera i en realitat és perquè baixa la boca, però en realitat a un nen li agrada molt amb la cullera plena, fer voltes amb la cullera i que baixa tot joc menys la boca. I una de les coses que encanta és amb la cullera plena fer ra, ra, ra sobre les boles de l'àbac.
I com no les podies netejar en aquell moment, perquè tenies que atendre els altres, deies, després, perquè no teníem gent de neteja, perquè no teníem diners, després, quan els pares se'n vagin, netejarem les feies. I sabeu què és? Quan s'incrustava la meravella amb l'ava, doncs aquí ve la raó de que l'ava té mania. Per culpa de la meravella i dels abans aquests d'estimulació precoç dels nens d'infantil. Però bé, els abans estan, són meravellosos, però és un pau com meravellós. Bé, Europa comença a créixer al moment que arriba a l'estadi representatiu i que s'accepta aquest estadi. I que la gent, clar, amb un 15% és molt difícil, però quan la gent comença a utilitzar el 20, 25, 30%, veu que això no és diabòlic, sinó que és una cosa raonable. Veu que la gent que utilitza, sap sumar, sap restar, sap multiplicar, sap llegir, sap escriure, té un nivell social superior. Que és gent que es guanya molt millor la vida. Que és gent que comença a accedir a classes socials més importants. Aquesta és la raó que actualment encara, quan es diu matemàtica, els pares, mare de la societat pensi que el més important de la matemàtica és fer sumes i restes. Per què? Perquè tenim aquella cosa de que la gent que sap sumar, restar, multiplicar, fa operacions, és una gent que possiblement es guanyarà molt bé la vida. Després veus que, per desgràcia, no és aquesta la manera de guanyar-se la vida actualment. En aquella època, Europa comença a créixer. Europa arriba a ser una gran potència mundial. Europa comença a conquerir altres països, comença a provocar guerres, la gent ve a Europa a estudiar, la gent ve a la Sorbona, va a les universitats centroeuropees, igual que ara anem als Estats Units. Europa comença a explotar i portar-se els diamants, el coure d'altres continents, provoca guerres per aconseguir tot aquest segle, igual que els americans serà. Però l'època que ja érem nosaltres. Arriba l'època de la industrialització, gràcies a passar a l'estadi representatiu, si no el manipulatiu era impossible, i arriba un moment que Europa comença a ser molt rica i és una Europa on s'arriba a estar quasi al 80-90, quasi al 95% de l'utilització de la part esquerra. I arriba aproximadament això, que és el 5, aproximadament quan el segle passat, quan arriba la Segona Guerra Mundial. La Segona Guerra Mundial fa que surtin els nazis a perseguir jueus i resulta que el 78% de matemàtics europeus, científics europeus, eren d'origen jueu. I comencen a perseguir, uns se'n van cap a la Unió Soviètica i uns quants als Estats Units. La majoria a la Unió Soviètica, la raó era geogràfica, no política. Era molt més fàcil des de Varsovia anar a Moscú que travessar mitja Europa, agafar un vaixell de l'època i anar a un continent que parlava un idioma que en aquella època no el coneixia més que quatre, que era l'anglès. La gent que va anar cap a la Unió Soviètica va tenir la gran sort que la Unió Soviètica sortia d'una gran crisi econòmica i els van acceptar perquè hi havia molt lloc de treball. I els van col·locar a les escoles, a les universitats, a laboratoris, és a dir, a tots els que arribaven li donaven feina. Els que van anar als Estats Units, que van ser pocs, els americans encara estaven amb la cosa aquella de la independència dels anglesos i tot el que venia al continent l'agafaven amb una certa discreció. Llavors el van acceptar perquè era un procés humanitari, però no el van deixar que divulguessin els seus coneixements amb l'aprovació en general. Els van posar en laboratoris com gàbies de vidre, on ells van poder fer coses, però no van sortir com van poder fer sortir els altres. Acaba la Segona Guerra Mundial i es decideixen, es reuneixen tots els països guanyadors i decideixen els primers currículums del món occidental. És a dir, això que estem patint ara cada poc temps, això van ser els primers, van ser els que es van provocar quan es va acabar la Segona Guerra Mundial. A Europa, la matemàtica que es feia al principi de segle era una matemàtica molt potent, una matemàtica de pensar, raonar, d'investigar, una matemàtica que havia originat tota aquesta gent que investigava, creava, per això estava on estava. I els americans, de suport, tenen la gran idea de que com Europa està destrossada, no hi ha fàbriques, les ciutats bombardejades, no hi ha indústria, no hi ha ponts, no hi ha res. Doncs que el que necessita la societat europea, l'occidental en general, és fer operacions.
Per què? Perquè s'han de fer moltes obres d'enginyeria, s'han de construir ponts, s'han de fer noves ciutats, nous edificis, i encara no s'havia inventat l'ordinador. I com no s'havia inventat l'ordinador, necessitàvem gent que calculés ràpid. Però no el càlcul que fem ara pensant que és ràpid, sinó el càlcul de què fa un ordinador ara, aquest que normalment és de 6 xifres decimals. I aquest era el càlcul que feia. I aquella primera generació que va fer aquest tipus de càlcul és la que nosaltres, és els nostres savis i els nostres pares, si van estar escolaritzats en aquella època, tenien un càlcul molt potent de fer sumes, restes amb molta xifra i tal. És perquè conseqüència d'aquell primer currículum. Tots els països ho accepten, menys la Unió Soviètica, i aquí la raó sí que va ser política. Per què la Unió Soviètica no ho accepta? Perquè diu que ho fan els americans i que ells no poden fer-ho dels americans. Què fa la Unió Soviètica? No fa res, continua fent matemàtica europea. Passen els anys, arriba la gran crisi del càlcul perquè s'inventa el primer ordinador, el primer ordinador es va inventar precisament per calcular. Ja sabeu que el primer ordinador el van inventar, bueno, el van pagar els militars nord-americans, que en aquella època tenien molta més força encara que ara, i necessitàvem artilleria, necessitava tirar bombes. Les bombes d'aquella època, ara diuen que són intel·ligents, les bombes. Depèn de qui les tira i qui les rep, en la intel·ligència. Però bé, en aquella època no eren intel·ligents. I la manera de tirar la bomba era, tu agafaves, calculaves la trajectòria, que en física era del tip parabòlic, tiraves una bomba i estaves, deies, anem a agafar la gent que hi ha aquí que està fent una paella, no? I aquí posàvem la bomba i calculàvem perquè la bomba caigués al mig de la paella. La primera bomba, que es deia traçadora, mai caia dins de la paella, sinó sempre que ja era molt difícil, seria per xirifa, caia a 30 metres, 15 metres del lloc on havia de caure. I llavors, ràpidament, la bomba de veritat venia després de la traçadora i per poder-la tirar i corregir els 30 metres, 15, havia tota una sèrie de gent que encara funciona així d'artilleria, que és el centre de càlcul. I hi havia tota una sèrie de persones calculant ràpidament per fer les operacions. És molt curiós, les 50 aproximadament persones que hi havia, totes eren dones, no hi havia homes. Això és bastant curiós perquè un estament tan masclista com el militar tingués només dones. Això vol dir que les dones calculaven molt millor que els homes. També pot ser aquesta la raó de no dependre de les dones de gastar-se els diners que es van gastar amb la primera màquina, perquè d'aquesta manera van dir ja no dependrem d'elles sinó de la màquina. I aquí es va sortir el primer ordinador. Un ordinador que va servir per tirar bombes, però després es va sortir malament i ho vam fer servir per presentacions. Bé, mireu, el moment que s'acaba tot aquest tipus de càlcul, la crisi del càlcul, que és més o menys als anys 50, del segle passat, la CIA, que ja funcionava, s'entera que els russos estan a punt de tirar un coet, l'Sputnik, per tirar el primer satèl·lit. I comencen a esverar-se els americans perquè ells no estan preparats. I diuen, com és que els russos poden tirar coets i nosaltres no? I comencen a investigar, la CIA continua investigant, i veuen que els russos poden tirar coets perquè aquí hi ha tots aquests científics europeus que havien entrat fent una matemàtica de pensar, de raonar, investigar. Aquesta gent ha creat una nova escola de joves científics que són els que estan preparats per tirar coets. I ells no s'han preparat perquè han estat fent sumes i restes. I llavors diuen, ens hem equivocat, ara hi ha ordinadors, totes aquestes generacions no serveixen per res, tots a l'atur, que és el que toca, i anem a fer matemàtica europea. I l'any 1957 arriben els militars, no els polítics, sinó els militars nord-americans, arriben a Europa buscant matemàtics europeus perquè els muntin el currículum, que sigui millor que el currículum rus, que puguin tirar molts coets. I arriben a Europa, no queda ningú, perquè uns havien anat als Estats Units, uns altres havien anat a Rússia i els que van quedar a la càmera de gas, no queda ningú. I després de buscar molt, amb molts dòlars i xecs en blanc per donar a la gent que pugui muntar-los el nou currículum, es troba en un grup de gent jove que no té res a veure amb la història de la matemàtica aquesta que parlàvem, que estan a París, un grup francès, que es reuneixen, es diu Grup Bourbaki,
i estan fent una matemàtica molt potent, de laboratori, no és, encara experimental, que no han posat a l'escola, sinó que és una matemàtica encara d'estudi. I arriba allà, aquesta matemàtica, nosaltres li vam posar el nom de matemàtica moderna o matemàtica dels conjunts. No? I ja sabeu que la matemàtica moderna, els llibres de matemàtica moderna es distingueixen, a part de moltes coses, es distingueixen perquè estan plens de cercles que es diuen diagrames de Venn. I els militars han dit, és cert, aquest és el gran drama. Penseu que dius, com puc viure en un món d'ignorants com aquest? Arriben els militars amb els dòlars a París i veuen les publicacions i veuen tot ple de diagrames de Venn i s'emocionen pensant que ja és la matemàtica per poder lluitar amb els russos i poder tirar coets. I li donen tots els dòlars del món per muntar el currículum del món occidental. El problema és no donar-se compte de que s'havien equivocat fins al cap de 12 anys. A Espanya, 14. Portem des del primer, abans de la guerra, primer, de la segona guerra, que feia una matemàtica potent d'investigació, no sé quants anys fent matemàtica de sumes i restes, que no serveix, no va servir de res al moment que va sortir la màquina. I quan s'acaba això, per encara matxacar més, 12 anys de matemàtica moderna. I després diuen, és que la matemàtica va molt poc a poc. Clar, és que els polítics ens han funcionat la matemàtica de fa molts anys. Com sempre, la culpa als polítics. Bé, mireu, la matemàtica que es demana ara a l'escola és precisament la matemàtica aquesta europea. Aquest és el gran drama. És tornar a fer matemàtica de fa 70 anys, amb les modificacions dels 70 anys, però a l'esperit, els continguts, la manera de fer matemàtica, pensar la resolució de problemes, és precisament la matemàtica que es feia a Europa fa aproximadament això, 60-70 anys. Aquest és el gran drama. Però bé, és molt trist, però bé, queda així. Ara que ja us he deixat molt per terra amb la tristor de tants anys de no fer matemàtica, us diré que ara farem una cosa positiva. Nosaltres, us podeu posar contents i contentes, nosaltres som protagonistes d'un gran canvi, un estadi d'aprenentatge. Nosaltres hem passat un estadi superior de cognoscitiu. Igual que la gent a l'edat mitjana va passar del material al representatiu, nosaltres hem passat a un estadi superior. I l'estadi superior, que abans l'he apuntat, és l'estadi simbòlic. Que l'estadi simbòlic ja no és representar un paper, sinó és imaginar-se la quantitat. Bé? I això ens va passar als anys 80, al nostre país. Altres potser la societat industrialitzada, cap als 70, 80, però més o menys ja. Quant temps va trigar? Si l'altre va trigar 100 anys i va haver moltes víctimes, nosaltres va trigar 10. Ja hem passat. Les víctimes d'ara no són físiques, sinó són intel·lectuals. Però, en realitat, aquest pas a aquest nou estadi està superat. I qui va ser responsable de passar d'aquest nou estadi? Doncs sempre són els comerciants. És a dir, la pedra representativa, per molt diabòlic que sigui, les interessava als comerciants un sistema que no fos, que fos molt abstracte i que fos molt més fàcil de col·locar producte, de vendre, de que la gent comprés, que no dominés tant la quantitat. Doncs aquí el passar del representatiu al simbòlic també va ser els comercials. I els comerciants dels anys 80 són els bancs. I els bancs van ser els que ens van fer canviar. Mireu, des de que vam fer aquest salt inconscient que no ens en vam adonar, aquest salt a un procés molt més abstracte, molt poc concret, la nostra manera de ser ens va canviar. És a dir, hi ha una manera de ser abans del 80 i una manera d'actuar i de ser després del 80. Nosaltres tenim una característica que no tenien la gent dels anys 70-80, i és que el nostre estat emocional, això queda molt bé, l'estat emocional, el nostre estat emocional és cíclic, sempre funciona durant un període d'un mes. Els primers dies del mes el nostre estat emocional és positiu. Si ets molt organitzat o molt organitzada, dura fins al dia 15. I si ets poc organitzat, fins al dia 4, que és el dia del cobrament de factures i de targetes. I a partir del dia aquest, que arribes al cim de l'emoció, comença la depressió econòmica, que va baixant,
i que a poc a poc et vas arrossegant i que van normalment paral·lel al teu estat de la llibreta d'estalvis i que arriba normalment cap a l'última setmana del mes que ja t'arrossega. Només falta que sigui un dia com el d'ahir perquè encara t'arrosseguis més. I arribes el dia 28 a l'escola i totes les escoles del país es fan la mateixa pregunta. Diu, saps si hem cobrat? No ho sé, però ara anava a dir, ara tinc una hora lliure, però una hora lliure ja no funciona. Això ja és també història de les hores lliures, després de les retallades. Surto al migdia, passaré per la caixa i ja t'ho diré. I vas, el moment del migdia que vas cap a la caixa és el moment de sensació més negativa de tot el mes. Passes per davant d'una botiga d'ofertes, rebaixes, i no pots mirar-la, no entres, perquè has d'anar directament a la caixa. I arribes a la caixa i poses la llibreta, i al moment que poses la llibreta, la impressora del caixer de la caixa, que és de punts, comença a fer aquell soroll, tu estàs allà trist, amb aquella tristesa, mirant el caixer, treu la llibreta i veus un número. I al moment que veus el número, et canvia el caràcter. Això és terrible, eh? Per tant, seu, mirant un número en canvi el caràcter. Si almenys a la pantalla de l'ordinador veiés una foto amb uns quants diners i uns quants bitllets i unes quantes monedes i digués a la pantalla, miri, això és el seu diner, jo el tinc aquí i li guardo, vingui a poc a poc i li diré durant. No, jo veig un número i em crec que tinc diners. Això sí que és diabòlic, de veritat. Mireu, ens han enredat durant anys perquè els números no hi ha diners a darrere, però ens pensem, això és l'esperit simbòlic. I per això estem com estem actualment. És a dir, hi ha tres que tenen els diners i els altres tenim números. Fixeu-se, rebut de la telefònica. No hi ha una persona que vingui al teu compte amb una bosseta, agafi els diners i posa la bosseta, baixa la telefònica i els ingressi. Hi ha una persona que toca un botó i al moment de tocar el botó el teu número baixa i el de la telefònica puja. És increïble, això és molt abstracte. Per això la gent gran, ara ja tots han mort, però la gent gran dels anys 80 havien d'anar tots a la caixa. Això era terrible. No, ara anava a dir, m'alegro que s'han mort tots. No, home, no es pot dir, però ara si vas el dia 1 a la caixa no t'has de preocupar perquè hi ha la mateixa cua el dia 1 que un altre dia. Però abans anaves el dia 1 i deies, tots els jubilats estaven a la caixa tocant diners, perquè si no tocaven els diners, no són els... Totes les excursions de l'Inserson mai es feien el dia 1, perquè estaven buides, perquè tots anaven a la caixa. Tenien que tocar els diners. Després no se'ls emportaven, però s'havien de tocar. Per què? Perquè no havien fet el salt a l'estadi simbòlic. Per entendre aquest estadi simbòlic necessito molta més capacitat. I coincidint precisament el pas del representatiu al simbòlic, també arriba el que és el procés de desbordar la part esquerra del cervell i començar a utilitzar la part dreta. I jo, meravella, al moment que comencem a utilitzar part dreta i esquerra del cervell, coincideix també en tots els avenços neurocirurgians. És a dir, que comencen a obrir cervells i comencen a curar, cosa que abans obrien el cervell i et mories. En el moment que ara obren cervells i comencen a veure que si pressiones una zona deixes de parlar o deixes de veure, deixes de parlar, o que els tres científics aquests que aquest any li s'han donat el mòdul de medicina ens està treballant una part del cervell que precisament són les neurones de l'orientació, dins de poc ja no es perdrem, sinó ja tindrem les neurones aquestes activades perquè tothom sàpiga on es troba. Però bé, tota aquesta sèrie d'avenços també coincideix amb totes les noves informacions dels dos hemisferis cerebrals. Actualment utilitzem, en forma general, quasi el 90% de la part esquerra i un 40% de la part dreta. Diuen que dins d'aproximadament de 20 anys utilitzem el 40%, i possiblement el 80%, no? Aproximadament serà una mica abans. Part dreta i part esquerra. L'hemisferi dret, dextrohemisferi, nou, novetat des dels anys 80, l'hemisferi esquerre, l'hemisferi el tradicional de tota la vida. Al moment de veure que tinc dos hemisferis i detectar que jo rebo informació a vegades per la part dreta i a vegades per la part esquerra, veig que la manera de rebre la informació de la part esquerra, entendre-la, processar-la i actuar, no té res a veure amb rebre la informació, actuar o entendre-la de la part dreta. És totalment antagònica. No té res a veure la part dreta i esquerra. I això és el que sobta. Perquè penses que això seria una continuïtat de la part esquerra i no. És a dir, és totalment contrari la manera de rebre informació. Mireu, la part esquerra, informació de la part esquerra. La informació de la part esquerra
té una característica molt important, i és que la informació de part esquerra és molt fina, és una informació molt exacta. Però perquè arribi aquesta informació tan exacta, necessita que no pot rebre massa informació de cop. Normalment rep la informació a partir de paquets, que es diuen bits d'informació. I es va rebre la informació una rere l'altra. I quan arriba l'últim paquet d'informació, t'enteres de la notícia. I més o menys funcionaria així. Veieu que van entrar en paquet d'informació, una rere l'altra, i quan arriba al final, t'enteres del que volen dir. És el que quan l'ordinador treballa amb aquesta característica. Sí, no perquè l'ordinador sigui més intel·ligent, sinó perquè el que va muntar l'ordinador i els primers circuits els va muntar precisament pensant com ell pensava. Sí, fins ara que l'ordinador, jo li vaig entrar en informació, si per exemple dius, vaig a descarregar una pel·lícula, que no es pot fer, descarrego la pel·lícula i dius, temps, mitja hora, 25 minuts. I vaig veient que va sortint la icona i va augmentant la barreta aquella de tal, i dius, menys d'un minut, i dius, va, ja em quedo ara, 25 segons, i en aquell moment ja tens quasi tot, diu, error de la descarga. I sí, no tens res, és per aquesta part. Si jo tinc un ordinador molt potent i li passa estar molta informació, es penja. Aquí passa igual, la informació ha d'entrar una darrere l'altra. Un model de part esquerra, la lectura. Per exemple, imagineu-vos, jo he de llegir un text, el que faig és llegir la primera paraula, cada paraula és un bit d'informació. Primera paraula, segona paraula, tercera paraula, i quan arribo al final m'entero del que em volen dir. Tot que perquè em pugui arribar la informació cal que sigui ordenada. Imagineu que jo agafo la primera paraula, la poso tercera, la tercera la poso segona, la segona la poso quarta, i no m'entero de res. I una altra condició és que sigui completa. Si jo agafo una frase i borro, agafo una goma d'esborrar, esborro la primera, la tercera i la quarta paraula, no m'arribarà la notícia. Bé? Les informacions de part esquerra són seqüencials, però tenen un procés de seqüència. Són ordenades i completes. En matemàtica, una informació de part esquerra seria saber quantes persones estem aquí. Per detectar quantes persones, jo utilitzo un procés que es diu de context. A mi m'han ensenyat de petit a numerar des de l'1 o des del 0 cap amunt, i jo identifico aquesta recta numèrica amb persones, o amb objectes, en aquest cas persones. Començo a cantar 1, 2, 3 per una punta, i cada vegada que canto un nombre és una unitat d'informació. Començo per una punta, acabaria per l'altra. Fixeu-vos que si jo utilitzo els mateixos nombres, però els utilitzo desorganitzats, i començo 23, 40, 2, 6, no m'entero de res. Si em deixo persones de comptar o em deixo nombres, tampoc. És a dir, que perquè m'entra la informació, cal que sigui ordenada i completa. Part esquerra, part dreta. Part dreta, la informació no entra per paquets d'informació, sinó entra directament pel final. No hi ha primer bit, segon bit, tercer bit, sinó ja directament pel final, molt ràpid. Entra així, però si és ràpid, que quasi ni te n'has compte. Com entra aquesta informació així de cop? Perquè entra per impactes visuals, per imatges, per flaixos d'informació. Per exemple, una informació de part dreta seria el conduir. Perquè analitzeu quan jo condueixo. Quan jo condueixo, veig el cotxe davant, veig el semàfor, veig el que es vol colar, veig la bicicleta, veig no sé què. I tot és veure, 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 veure. I totes aquestes informacions no entren una darrere l'altra, sinó entren totes de cop. Totes són simultànies. I aquesta és la raó que jo pugui anar a 120 km per hora. Perquè la meva resposta, al tenir tanta informació de cop, és molt ràpida. Si jo conduís amb la part esquerra, seria un perill. Jo recomano, si teniu una amiga, company, companya, parent, parenta, que condueixi amb la part esquerra del cervell, continueu sent amics, amigues, parent, seria persona, però sisplau, poseu-vos a 3 km de la zona d'actuació, perquè és un país públic, perquè clar, tu agafa el cotxe i comença el primer pas, segon pas, el tercer ja no canta, ja s'ha estimbat contra la paret, és impossible. Dic que no es pot conduir amb la part esquerra, es condueix amb la part dreta. Bé, la part dreta és molt novedosa, i les didàctiques de part dreta es comença a detectar, si comencem a veure, a detectar que utilitzen la part dreta als anys 80, quan arriben els primers nens i nens a l'escola que tenen capacitats de part dreta, que arriba, va augmentant, totes aquelles coses,
que els pedagogs s'enterin que els nens, perquè els pedagogs s'enterin una mica més tard, perquè no estan a l'escola, sinó que estan a les universitats, i llavors han d'agafar els treballs dels mestres i assessorar els mestres dels treballs que fan, tota aquella sèrie de coses, doncs encara no han publicat el llibre, però en principi no ha hagut massa temps. Però sí que hi ha tota una sèrie d'aprenentatges de part dreta. I de part dreta actualment, bueno, abans de posar aprenentatges de part dreta, posarem una altra cosa. Si surt? Sí. Mireu, faig una proposta. Heu de llegir no la paraula sinó el color, i en veu alta. És a dir, heu de començar verd, blau, ai no, verd, vermell, blau. Intenteu llegir el color, ja veureu l'esforç que heu de fer. Per què costa tant llegir per... perquè em feu entrar al cervell en conflicte els dos hemisferis. Tenim un hemisferi que llegeix la paraula, que diu groc, blau, i un altre hemisferi que llegeix el color. El normal és que quan entra una informació, sigui per un costat o l'altre, sigui la mateixa. Al moment que entren dues informacions diferents, el cervell protesta. Jo la part esquerra la tinc molt més elaborada que la part dreta, i per això em costa molt més dir colors que dir paraules. Si això ho féssim amb nens de primer, veuríeu que no és tan difícil per ells com és per nosaltres. També he fet trampa, induir a que us costés més, perquè el que he fet és començar a llegir les paraules en sentit de lectura, i vosaltres heu continuat amb el referent de la lectura, i el moment que teníeu aquest referent és molt més difícil. Si jo hagués dit picotegeu paraules, seria difícil, però no tant. La part dreta i la part esquerra del cervell estan units per una zona central que es diu el cos callós. I és una zona de terminacions nerviosos que passen continuament informacions d'un costat a l'altre. Aquesta zona central la tenim molt més elaborada les dones que els homes. Sento pels quatre que estem aquí. A vegades, si sou molts, no ho dic, però som molts, no passa res. Però està demostrat, a més, obrint el cervell, per cada terminació que tenim nosaltres, vosaltres teniu aproximadament unes 47. Aquesta és la raó que nosaltres només podem fer una cosa, ja ens ho vaig dir. Jo estic parlant amb un altre, i ve un tercer, i mentre estic a la conversa, diu, espera't un moment que acabi, perquè ja no puc atendre els dos a la vegada. I vosaltres podeu estar quatre dones juntes parlant de quatre temes diferents i donant resposta als quatre temes i enterant-se de la resposta dels quatre temes. A nosaltres ens passa una cosa d'aquestes i ens col·lapsem. Aquí sí que ens mengem per tota la vida. No, som incapaços. Bueno, si hi ha algú que ho fa, felicitats, però jo no puc. Bé, aprenentatge de part dreta. De part dreta hi ha tres aspectes d'infantil i primària i un aspecte que és de secundària. Poso els d'infantil i primària. Que són paraules que segur que les heu sentit, les heu vist i tot això, però que possiblement ningú s'ha dit que són de part dreta. Aquestes paraules van sortir per primer cop dins de la LOCSE. Fins ara que fa anys, la LOCSE ja està podrideta i arrovellada. Però dins de la LOCSE, si llegiu la LOCSE, que us recomano que no la llegiu, perquè és una pallissa, doncs dins de la LOCSE, el grup C de València, que és el que la va redactar, va començar a posar els primers aprenentatges de part dreta perquè era el que es feia a Anglaterra en aquella època i es va pensar de posar. El que passa és que des que es van dissenyar el grup 0, que tots estan mig o morts o barallats o jubilats, com és el de València, el de Barcelona no sé com estan, però el de València sí. I llavors, des que els van posar ells, van passar per tants nivells del secretari, de l'expert, del segon expert, del segon secretari. Quan es va arribar a la base, es van arribar les paraules i els continguts s'havien perdut. I són paraules que fem servir i ningú ens ha dit que són de part dreta. Bé, primera, l'estimació. La paraula estimació està de moda i ara amb la matemàtica de competències del departament, la paraula estimació és aquelles paraules que les ha dit 3-4 vegades cada hora
per fer matemàtica competencial. L'estimació ja va començar amb l'autoestima abans. Tothom feia cursos d'autoestima fa uns quants anys. Quan es van acabar els cursos d'autoestima vam passar els de relaxació i després les retallades se van acabar els cursos. L'estimació. És a dir, l'estimació aquesta no és d'estimar com... sinó l'estimació numèrica. L'estimació numèrica no vol dir que agafis el número 1 i l'omplis de petons i abraçades, sinó vol dir que davant d'una quantitat determinada, sense comptar, sinó perquè la veus, pots dir que són 3, que són 5, que són 4. No? Això és estimar. És el que jo tinc dues maneres de detectar quantitat. Una comptant, part esquerra, una altra veient, que és part dreta. Molta gent diu, és que l'estimació és un càlcul de segona categoria, és un càlcul barroer, un càlcul aproximat. No és cert. Hi ha, igual que hi ha càlcul escrit i càlcul aproximat, també hi ha estimació exacta i estimació aproximada. L'estimació exacta és que quan dic 3 són 3, no 4 ni 2, sinó són 3. L'aproximada és la de les manifestacions, que segons interessats o organitzadors pot variar entre un milió cap amunt o cap a l'any, cosa que veurem el diumenge a la tarda. Cosa que és el que això seria l'estimació no exacta. Bé? La que parlem és l'exacta, la de veure la quantitat. I això ho tenen molt desenvolupat els nens molt petits. I això encara no ens hem adonat, ni els pares ni les escoles. Un nen d'ara és molt diferent a un nen de fa 5, 10, 15 anys. És a dir, un nen d'ara, si teniu nens de 3 anys, teniu familiars, veïns, o que sigui, i veieu nens de 2, 3 anys, observeu com detecten quantitat. No té res a veure amb el que fèiem nosaltres. Un nen de 3 anys, quan li dius, quants nens hi ha aquí? Et diu, 3. No els compta, els veu. Quantes coses tens aquí? Dos, quants vots tens a sobre la taula? 2. No els compta. Som nosaltres els que comptem. I aquell nen que diu 3, i llavors dius, 3, anem a veure si és veritat. Vas allà, vas, 1, 2, 3, molt bé, 3, molt malament, perquè clar, si el nen veu 3 i li fas comptar 3, també no és tonto, diu, ara cada vegada fa la feina dues vegades. Vaig la de l'adult i ja està. Què passa amb el nen que compta i no fa processos d'estimació? Que quan arriba a primària utilitza els dits. I els dits, dius, oh, és que els dits és una part important del nostre cos, s'han de desenvolupar. Deuen ser dels cossos dels espanyols, dels grecs i dels portuguesos, perquè els alemanys no compten dits des de fa uns quants anys, no han comptat mai amb dits. I per això són tan ràpids calculant. No es pot fer un càlcul primitiu com el nostre. Només hi ha aquests tres països a la comunitat que fem servir dits. Nosaltres, els portuguesos i els grecs. Els italians no compten dits. Diu, si jo no estic als italians, jo em quedo més content que som tots. No, els italians no. Per què no compten dits? Perquè el sistema de comptatge en dits és un procés molt lent i no pot fer càlcul simbòlic comptant amb dits. Seria un càlcul manipulatiu. Llavors dius, oh, és que els dits com els traiem? Prohibint dits a l'escola? Dits a la butxaca, no? Dits a sota la taula. I veus a tots els nens de la classe amb les mans així, intercalats amb les mans de sota, i que van fent gestos raros per poder comptar, perquè van fent... Perquè és l'única manera... més que prohibir, el que he de buscar és un sistema perquè aquest nen no compti amb dits. Això seria el que seria important. Hauria d'estimular tots els processos de treballar l'estimació. Després parlo de les tres coses perquè si no, no tindrem temps i després completem coses. Només una cosa, fixa-me. Dius, és que el dels dits és natural. Això ho deien els pedagogs fa 4 dies i tots estan amagats perquè se'ns cau la cara de vergonya de dir coses que no són certes. És que els dits és una part de la persona. Això, els dits, el nen compta amb dits perquè nosaltres provoquem el comptatge amb dits. El 3 més 1. 3 al cap, 4. 3 al cap, 4. Ara ja no es fa el cap, perquè mireu com ha acabat jo de cap. Ara es fa la butxaca. 3 a la butxaca, 4. O, per exemple, 3 més 2. Vaig a deixar el ratolí perquè si no, no ho puc fer. El 3 més 2, els nens de 5 anys primer, el que fan és marquen 1, 2, 3 amb els dits. Ja li costa aguantar els 3 dits així, 1, 2, 3. I com això ja és un procés que necessita més desenvolupament de motricitat fina, quan té els 3 dits aguantant així, aquest jornal normalment va cap a aquest costat. 1, 2, 3.
llavors quan té això i aguanta aquí el 3 amb aquest, i això és un, tot un treball important, i després diu, a la nit dic, estàs molt cansat avui, és que costa, eh? Matemàtica física, 1, 2, 3, i llavors amb l'altra mà ha de fer el 2, llavors mira, per fer el 2 amb l'altra mà no li serveix aquesta força, sinó és tota la contrària, fa 1, 2, però llavors aquest no ha d'anar cap a l'altra costat, llavors fa 1, 2, 3, 1, 2, i aguanta els dits així rígid d'un costat a l'altre, però a més això fa nervi, i llavors compta una altra vegada, 1, 2, 3, 4, 5, dius, això és natural? No, és impossible. Mireu, aquí ve un aprenentatge previ, que és tenir aquí davant tres coses aquí, dues aquí, i preguntar, quantes tens aquí? 1, 2, 3. I aquí quantes tens? 1, 2. Quantes tens en total? 1, 2, 3, 4, 5. I al moment que li treus aquest suport, el nen ha d'utilitzar els dits. No té cap capacitat, no l'he preparat perquè pugui fer-ho d'una altra manera. Un nen d'infantil li dius quan són dos pomes i una poma, i no sap sumar i diu 3. En canvi, si dius 2 més 1, no et diu res perquè no sap sumar. I això és perquè utilitza el part dreta o part esquerra. Bé, deixem el que és l'estimació i passem al segon aspecte. El segon aspecte és la geometria. Mireu, la geometria tothom diu que és molt important. Imagino que ve l'inspector a l'escola i diu, què pensa de la geometria? Molt important, ja se m'acorti. Després ningú fa geometria, però el que és important és dir, molt important. Això, en definitiva, dius, quanta gent fa geometria i li dona el mateix tracte a la geometria que al càlcul? Molt poca. És molt important la geometria, però és tan important, no sé si és tan important o tan important. Mireu, hi ha coses, no cal que una cosa la faci perquè és important o no és important, si no la faig perquè veig que és funcional. Jo, imagineu-se que tinc una baixa de llarga durada i em presento a l'escola el mes de maig cap al 28. I arribo al 28 i pregunto, ja saps si hem cobrat? Que és el dia d'això. Arribes al dia 28 i la persona que t'ha substituït no ha fet la resta portant-la. Tens una suor freda, el 28, els companys t'estan esperant el curs següent i diuen, escolta, que aquests nens que farem l'any que ve, que no saben la resta portant. Tens una llista de pares demanant entrevista i tots s'han preguntat, escolta, que aquest nen quan farà la resta portant? Si jo tinc un nebot que va a una escola i abans de néixer ja feia la resta portant. Tu estàs dormint al llit i t'apareix un mal som a resta portant que te'n menja i surts així i fins que no la fas... No t'han de dir que és important o no és important, ho fas perquè saps que la societat la demana. No? Imagina't el pas contrari, tu arribes a l'escola 28 i la persona que t'ha substituït no ha fet el perímetre. És molt important el perímetre, eh? Però quan vas als companys del curs que ve i li dius aquests nens encara no saben el perímetre, bueno, ja ho farem l'any que ve. No hi ha cap pare ni cap mare que et vingui a dir quan feu el perímetre perquè té un nebot que a l'escola que va el fer... No, no hi ha ningú. I si hi ha un pare que ve a l'escola a dir que quan feu el perímetre se li ha de fer un monument al pati per ser el primer pare que s'ha ocupat la geometria. No hi ha ningú. I tu dorms, i jo també. Dormo de manera plàcida tota la nit sense problemes del perímetre. I puc fer tota la carrera, una carrera d'arquitectura, sense saber el que és el perímetre. Aquest és el gran drama. Triangle octosangle. Això és importantíssim, saber el que és un triangle octosangle. Això, home, si no deixo de fer el triangle octosangle, què faig amb el futur? Fins i tot és conflictiu la paraula octosangle, perquè vas pel carrer i dius octosangle i l'altre diu, tu padre, i tens la cara. És impossible. Problema de la geometria que fem nosaltres. Matemàtica funcional, matemàtica competencial, és molt important. Fer matemàtica de realitat, matemàtica de carrer. I la geometria que fem es diu geometria euclídia. I es diu euclídia perquè va ser el gran Euclides el que va reunir i sistematitzar, complenar tot el món de la geometria. Fa 2.300 anys.
L'escola va poc a poc, però per fer una assignatura de fa 2.300 anys crec que ens hem passat. A l'època euclídia, és tan greu la geometria euclídia, que culturalment és important per a la universitat, però no per funcional, que Euclides actualment es dubta si va existir. Perquè ningú sap on va néixer i on va morir, possiblement no era una persona, sinó un grup de filòsofs de l'època que van fer això. Meravellós tot el que van fer, però penseu que a l'època euclídia la gent vivia en plata, és a dir, el seu concepte d'espai era una plataforma recta, plana. Hèrcules aguantava aquest pla i les demés vivien per la part de sobre. Quan arribaves al final de l'horitzó, tenies que vigilar perquè si arribaves molt a prop de l'horitzó t'anaves cap avall. Actualment un nen de 3 anys sap que la Terra és una esfera, que Austràlia està a la part de baix, que hi ha cangurs que s'aguanten, no són bons, però s'aguanten. Només aquesta idea d'espai dona 10.000 voltes a la idea d'Euclides. Euclides quan sortia al carrer i no podia fer distàncies molt llargues perquè hi havia el perill d'arribar al metge, és a dir, que s'havia de ser prudent, i agafava el carro, el sistema de locomoció de l'època, i es posava 10 km per hora, agafava un mareig que estava 3 dies al llit, no havia vidramines a aquella època. Actualment un nen neix, el tercer dia, no, el dia i mig també de les retallades de sanitat, surt plorant de la clínica, el poses dins del cupo, el poses al cotxe a 120 km hora i es queda adormit. Us imagineu agafar Euclides, ressuscitar-lo, posar-lo al cotxe a 120 km, no, el cupo no, perquè no cap, però al costat, a 120 km hora, explota, és a dir, que seria el primer infart de l'època grega conegut, és impossible. Jo per venir aquí avui, si visquéssim a l'època euclídia, a casa meva tindria una catapulta, em posaria a sobre, tallaria la corda i m'hauríeu arribar aquí saltant des del cel, és absurd. Amb un món de coets, de carrera espacial, d'altres continents, d'agafar avions, que tenim una xarxa d'avis meravellosa al nostre país, i resulta que estem fent geometria euclídia. És impossible, és que no es pot fer. És a dir, hem de fer una geometria d'ara. I la geometria és molt important, però nosaltres som prou intel·ligents per saber que el que hem de fer de geometria no és el que toca, per això ho deixem pel final del llibre, perquè els nens sense la geometria també poden espavilar-se. I la geometria que he de fer és una geometria per desenvolupar la part dreta del cervell, és una geometria de la que es va començar a fer a infantil amb les construccions, amb els puzzles, amb els jocs d'orientació, amb la psicomotricitat, tot això és la geometria nova. La geometria relacionada amb l'art, la geometria relacionada amb l'educació física, la geometria de l'orientació, aquesta és la geometria que es necessita. I aquesta sí que s'ha de fer. I el dia que comencem a fer aquest tipus de geometria, veurem que aquesta ja no es dirà si és important o no és important, sinó la fem. I així ho sé que serà competència. La classificació de triangles. Culturalment està molt bé, però això no és competencial. Jo puc estar tota la vida sense fer servir la classificació de triangles. A més, no és natural. La classificació de triangles, agafeu un col·lectiu de 100 persones que no hagin vist mai la classificació d'Euclides, és impossible, li poseu totes figures i li dieu classifica-les com tu vulguis. Del 100 no hi ha ningú que les classifiqui per costats, perquè no és natural. Va molt bé. Va molt bé perquè és acadèmic, però no és funcional. La gent, els nens no pensen als costats, ho fan perquè després de tant fer figures de 4, de 3, no? El primer triangle, tots s'imaginen el triangle equilàter perquè és l'únic triangle que han vist en tota la seva vida. Quan veuen un triangle escalella no és un triangle perquè el que és maco és el triangle equilàter. A l'angle recte. L'angle recte, és molt important que l'angle recte estigui fet, em poso així perquè veieu l'orientació, l'angle recte sempre es fa així, mai es pot fer un angle recte així. És a dir, si veus un nen que fa l'angle recte en revés, dius al psicòleg, problemes de lateralitat, perquè l'angle recte, només hi ha angles rectes de dretes, mai d'esquerra, i els dos costats dels angles rectes han de ser sempre iguals. Surts al carrer i no hi ha cap angle recte que tingui els dos costats iguals. Són macos, els angles rectes, tots amb la mateixa longitud d'un costat i a l'altre. Polígons regulars, és perfecte, però surts al carrer i de regulars no hi ha, tots són irregulars. Hi ha 4 de regulars, hi ha molts més irregulars. Doncs això és el que s'hauria de treballar. Hi ha tota una geometria
diferent. Nosaltres hem començat a fer geometria a partir de les tres figures planes. El quadrat, no? Hi ha escoles... Això es comença a fer el primer cicle de lo que és escola de Bressol. És a dir, com han de fer alguna cosa de mates, queda molt bé fer geometria perquè entra bé. Llavors fan el quadrat, el triangle equilàter i la rodona. I aquestes són les tres formes. Hi ha gent que comença amb el triangle perquè és cabaneta, queda millor. Hi ha gent que li agrada més el quadrat perquè és més estable. Hi ha gent que comença amb la rodona perquè és més, no té tantes agressions com les altres figures. I dius el quadrat, i penses què és un quadrat? Dius un quadrat, és una figura que té quatre costats. Molt bé. Com són els costats? Paral·lels 2 a 2, perfecte. Això de 2 a 2 queda molt bé en geometria. Secundària, el 70% d'alumnes sempre posa les definicions 2 a 2 al final. I les cerca moltes vegades. Bé, 2 a 2. Per més potent això de 2 a 2. Una cosa així. Bé, 2 a 2 paral·lels. Què és un costat? Un costat és un segment. I què és un segment? Un conjunt de punts. I què són els punts? Punts. És, com us diria jo que són els punts? Els punts són una cosa meravellosa. És una cosa que no són ni gruixuts, ni prims, ni estrets, ni llargs. No són res. Són uns desgraciats, els punts. Perquè no tenen dimensions. No existeixen. Aquest és el gran drama. I jo tinc punts que no existeixen, que, això sí, són molt desgraciats, però molt ben educats. Perquè es posen en fila índia amb una darrere a l'altra i munten el que és un segment constituït per una cosa que no existeix. És a dir, que el segment tampoc existeix. Clar, si jo faig un segment d'una cosa que no existeix, el segment tampoc existeix. I aquest segment que no existeix és la frontera entre un conjunt de punts interior i un conjunt de punts exterior. És a dir, no existeixen ni els punts de dins, ni els de fora, ni la frontera. No existeix res. I aquest és el primer coneixement clar, funcional, que se li dona al nen perquè entengui la geometria. Per això s'ha d'agrair a totes les escoles del país de no fer geometria, perquè almenys intel·lectualment els nostres alumnes estan sants. Perquè si han d'entendre que un punt no té dimensions, quan diem que tenim un quadrat, no hi ha quadrats a la natura. Si jo estic treballant amb els estadis, aquests que dèiem manipulatiu, vivencial, manipulatiu, a l'estadi vivencial, que és el primer estadi inicial, no hi ha cap quadrat, no existeix el quadrat de la natura. Jo visc una tercera dimensió, i si visc una tercera dimensió, totes les coses que tinc al meu voltant tenen tres dimensions. És a dir, quan jo toco, veig, manipulo objectes que tinc al meu costat, objectes geomètrics, no manipulo quadrats de triangles, sinó manipulo prismes, cilindres, esferes, que són objectes de tres dimensions. I aquests objectes de tres dimensions són els que, al moment que els poso sobre un paper, o cojo un pot i poso sobre un paper i la segueixo, em surt la fotografia, la representació d'aquella figura. Però és una fotografia. És com si ara fes una fotografia i us ensenyés. És un recordatori nostre, però no té vida la fotografia. La fotografia és a l'estadi representatiu. És a dir, jo a l'escola treballo el 3 en Carmels i després faig un 3 en paper. A l'estadi vivencial és el 3 de Carmels. El representatiu és el 3, símbol. Si jo tinc un cilindre i la figura vivencial i quan la represento sobre el paper és la figura representativa. Si ho faig amb numeració seria igual. Imagineu-vos que una classe de 3 anys els nens entressin i el primer que es fes és posar un 3 gegant a la pissarra i digués això són 3 carnels. Enfonses la classe, l'escola, els nens i tots. Si tu, per exemple, agafes activitats d'infantil a un nen, l'estires el paper en paper continu i li fas la silueta, tots els altres companys entenen que aquella silueta és d'aquell nen. Però si no veuen mai posar el nen i fer la silueta i dius, veus aquesta silueta és d'aquest, però no l'han vist fer, no l'entendrien. Per què? Perquè no començo per l'estadi representatiu, sinó començo sempre per l'imaginar. I això és una de les coses que s'hauria de fer de geometria. Bé, segon apartat. Tercer apartat de part dreta. Càlcul global. Càlcul global, el nom correcte del càlcul global no és càlcul global, sinó és el càlcul del compte de la villa. Però clar, si tu fas una conferència i diu el ponent tractarà del càlcul de l'estratègia de la compte de la vella. No ve ningú. Si és un fracàs, venen normalment aquestes conferències que poses tractarem del càlcul del compte de la vella. Et venen els quatre jubilats que venen a totes les conferències, que es posen al primer banc. Respecte,
i es posen al primer banc i al cap de 5 minuts estan tots clapant. I són aquelles hores que els fas conferències aquestes que passen a les 4 a la taula, i s'entra l'angle d'aquell, i els dos pobres després són molt educats perquè tots se'n venen a felicitar. Molt interessant, i les has vist clapant durant tota la conferència. En canvi, si tu fas una conferència que dius tractarà del càlcul global, dius, què és això? No ho sé, però té potència. On fas? Això és important, posar aquest nom. Però, en realitat, el nom de càlcul global, el sinònim és l'autèntic, és el càlcul del contra la vella. I quin és el càlcul del contra la vella? És aquell càlcul que feia la gent que no havien mai anat a escola, analfabeta, que no sabia ni sumar, ni restar, ni llegir, ni escriure. I que estaven aquells pobles incomunicats, que ara ja això és molt difícil de trobar, i que tu estaves fent un problema d'equacions amb un paper, i passava pel teu costat i deia, què estàs fent? I li explicaves el problema perquè no sabia llegir, i deia, això dona 23. I tu feies el sistema d'equacions i donava 23. I et mosqueixaves ja, de dir, home, aquest home ha arribat a 23 sense... I li preguntaves, i com ho has fet? Home, sí. I això encara mosqueixava més, deia, aquest no et vol explicar el truc. Perquè, clar, aquesta gent no tenia truc per resoldre'l, sinó resolia el problema per imatges. És a dir, utilitzava la part dreta del cervell. I el problema és que les coses que es fan amb la part dreta no es poden explicar. Aquest és el gran drama de la part dreta. L'orientació és la part dreta. I fixeu-vos que el conflicte més gran que hi ha entre una parella és que vagis dintre el cotxe i un s'orienta i l'altre no. Això és discussió segura. I quan un se'n va per un costat i l'altre li diu no, no, és cap allà. I dius, com? No, és cap allà. I per què té que ser cap allà? Ah, perquè sí, perquè és cap allà. No, perfecte, discussió segura. No hi ha cap justificació per dir que és cap a la dreta o a l'esquerra. És el que veus, aquest és el gran drama. I no pots explicar-ho. És fer trencaclosques. Hi ha nens que són una meravella fent puzzles o trencaclosques i els altres que són uns patates. I el nen que és una patata fent trencaclosques, quan diu, va, li vaig ensenyar, i em poses allà al costat seu, agafa les peces, diu, veus aquesta peça, veus que té el mateix color, la ratlleta, i la veuen, i són capaços de posar aquelles. Però són incapaços d'agafar altres dues i tornar a fer el mateix procés. Quan es troben les altres dues, entren en conflicte exactament igual. Què faig amb un nen o una nena que no sap fer un trencaclosques? Reduir la quantitat de peces. En comptes de donar-li aquella que vas a classe, i dius, va, vaig a treballar amb una caixa de 500 peces i ja veus aquell que es posa vermell quan veu la caixa de... i bufa com el del Volkswagen, aquell anunci d'abans, doncs dius, bueno, vaig a guardar la caixa i en comptes d'agafar la de 500 peces agafo la de 15. No puc fer una altra cosa. I una altra situació és fer el control del trencaclosques. Això ajuda, fins i tot per nosaltres si hem de fer un de 3.000 peces, dius, mira, faig totes les peces rectes, més o menys sé la grandària de plafó de fusta que necessito, sé més o menys la proporció de mar o de verd, tot tal, ens ajuda molt. Fixeu-vos que els nens i nenes que són bons fent trencaclosques els molesten molt fer el mar. I si treuen dues peces del mig, estan intentant que et giris per col·locar-les, perquè és que no poden aguantar. Per què d'estar fent les d'això si les veig totes? El mar serveix precisament per als més costa. Càlcul global. El càlcul global, gent poc escolaritzada. Si abans deien que l'estimació la tenien els nens molt petits de forma natural, perquè la nostra generació és una generació de tele, hores de tele, hores de vídeo, hores de desplaçament, hores de moure's per la societat, hores de velocitat, hores de cotxe, hores d'avió, tota una sèrie d'aspectes que no teníem fa 15 o 20 anys, doncs aquests nens tenen unes respostes molt diferents a les que teníem nosaltres. I llavors, a part que tenen un procés d'estimació molt elaborat, també tenen un procés de resoldre problemes per imatges molt més elaborat que tenim nosaltres. I per això un nen de 3 anys, ja no dic de primària, sinó de 3 anys, que no sap ni sumar ni sap restar, quan li dius, imagina, sense pensar, imagina, que tens poca gana, i és al migdia i té una gana que no s'aguanta. Però imagina que no tens gana, és a dir, vale, costa, i no tens gana i jo et poso un plat amb 3 croquetes. I resulta que com tens poca gana només en menges una. Quantes croquetes t'ha deixat al plat? I el nen no sap sumar ni restar, però diu dues.
i això t'ho diu un 70, quasi un 80% de nens normals, 3 anys. Per què? No resolen el problema amb suma o resta, sinó resolen el problema veient les croquetes. Aquest mateix problema el poses a segon, després d'estar els nens i nenes escolaritzats a l'escola, arribes a segon i surt el llibre, el problema que diu la Margarita tenia poca gana, la seva mare, perquè sempre feu que les mares són les que donen el menjar. Els llibres no sexistes que hem aconseguit han estat amb les imatges. Normalment els pares porten motxo i davantal. Dibuixos és una cosa, i amb això ja som moderns. Però si analitzeu tota l'estructura del problema, l'estructura del problema és totalment masclista de tota la vida. No s'ha canviat. I quan se fan problemes moderns, encara més. Vaig estar, fa un parell de setmanes, vaig estar al Palau de Guadaira, a Andalusia. I hi havia un grup de gent que estan treballant problemes no sexistes. Aquestes coses, quan diuen problemes no sexistes, ja comences a patir. I em treuen els problemes, fan la presentació dels problemes, i hi ha un problema secundari. Primer cicle d'ESO. I surt un problema que diu hemos ido con el coche con papá y mamá a comprar al supermercado. Bé, ja, això no està bé. Diu, i papá ha cogido la lista que le ha hecho mamá para... És real com la vida mateixa. El tinc fotocopiat, és a dir, no és que vagi inventat, perquè vaig haver de fotocopiar, perquè després dic, a veure si després penso que és un somni, però no, és així. Bé, estàvem amb el problema quan està aquesta nena a segona. Margarita tenia poca gana, la seva mare li va posar un plat amb 3 croquetes, i només es va menjar una. Quantes croquetes es va deixar Margarita en plat? És que no, primer diuen, és de sumar de resta, és el problema. Això no es pot explicar fora d'ambients docents, perquè si la premsa s'entén que els nens de 3 anys resolen el problema de croquetes i després d'estar escolaritzats 4 anys pregunten si és de sumar o resta, o diu 4, alguna cosa falla dintre el sistema educatiu. Si això fos només en una zona determinada o fos un grup d'escoles determinat, però no, és tot el país s'equivoca d'aquesta manera. Alguna cosa falla, no és normal. Què falla? Doncs que el nen de 3 anys resol els problemes per la part dreta i quan arriba a segon ja l'ha matxacat en la part dreta que només utilitza la part esquerra. Però que ara segur que teniu nens, si treballeu segons, tercers, cicle mitjà, molts nens, i no els dolents, sinó els nens més creatius, moltes vegades amb més xispa, que quan fan un problema aritmètic et dona la resposta immediata. I quan els demanes, bueno, però digues com ho has fet, les operacions, són incapaços de donar la resposta. Aquest nen, que no sé si se l'ha copiat, és una altra cosa, però jo t'estimo d'això. Els nens i nenes que donen la resposta i que no saben explicar-los, que resol el problema per part dreta i no per esquerra. Si jo les matxaco intentar que m'ho expliquin, aconsegueixo que sí, que m'ho explicaran, però deixaran d'utilitzar la part. Hi ha dos tipus de problemes, hi ha un problema, en realitat hi ha 3 tipus de problemes, que parlarem el proper dia, hi ha uns problemes que són els problemes de part dreta, els globals, hi ha altres problemes que són els aritmètics, de les de suma resta, multiplicació i divisió, fraccions combinades, i un altre tipus de problemes que són els nous, que són els d'estratègies, els problemes de creativitat, de pensar, els problemes aritmètics són de part esquerra, els problemes globals de part dreta i els problemes d'estratègia mixt dels 2 anys ells. Però si jo, per exemple, no és només conservar un hemisferi, sinó no trepitjar-lo, aquest és el gran drama. Al moment que jo trepitjo, fent una sèrie d'activitats, per exemple, la persona que veu i li faig comptar si pot donar la quantitat, li estic fent una trepitjada a la part dreta del cervell, d'aquest nen perdrà una capacitat. Jo he d'estimular les dues parts i és important que per uns nombres que són grans utilitzi la part esquerra i per nombres més petits que són ràpids utilitzi la part dreta. Per això tenim els 2 hemisferis. I per un costat he de saber fer problemes estimatius del càlcul global i per un altre costat he de saber fer problemes de sumar resta, multiplicació i divisió. I quan un nen o una nena no sap respondre el problema aquell, jo no l'he d'obligar que m'ho expliqui, sinó el que faig, potser t'espero l'endemà
i poso, si voleu, el mateix problema, però augmenteu una xifra més. És a dir, en comptes de dir, jo tinc 5 pomes i em donen 2 i l'altre em donen 3, quantes pomes m'han donat en total o quantes pomes tinc? Doncs poses 15 pomes, l'altre m'ha donat 7 i l'altre m'ha donat 12. Ja veureu que al moment que augmenten les quantitats, sense dir res, agafarà paper i farà paper, perquè no podrà resoldre-ho visualment i haurà de fer falta tècnica. Però no, el problema aquest que resol no es pot demanar que tu l'expliqui. Mireu, quan un nen t'explica la situació que ha fet, ho ha fet amb la part esquerra. Quan un nen o una nena utilitza, no sap explicar-ho, no? Prescindint de que si no té, si té problema d'expressió, o si, tot aquest que serà cosa. Una persona que veus que té si ho ha fet el problema, utilitzar-la. Si no saps explicar, utilitzar la part dreta. El problema de la part dreta si no es pot explicar. És el de l'orientació que veiem. Com puc actuar jo en situacions de part dreta? Doncs utilitzant el dels trencaclosques, reduint la quantitat i fer una quantitat més petita, que es pugui imaginar, igual que les peces, i normalment treballar el context del problema. Si el context és pròxim, te'l farà. Jo dic croquetes pensant que un nen de 6 anys menja croquetes, però si no ha menjat mai una croqueta no te'l farà. Imagina't que jo agafo un problema de 3 anys i dius, imagina't que poso al plat 3 litxis i no ha vist mai un litxi a la seva vida i et menges un litxi, quants litxis te'n queden? I el nen dirà, quina mala litxi del litxi. Bé, per acabar, sóc puntual, un matemàtic he de tapar la hora, i això és una cosa que és que tinc, vaig amb 2 minuts de l'ensenyament, del que tinc, i encara que vagi així despenjat, hi ha un moment que m'he passat 5 minuts cap a, de retard i ho he anat guanyant, però vaig mesurar tota la conferència, del principi al final. Per acabar, fem un joc, perquè ho podeu fer si voleu demà a l'escola. Després de tot això necessiteu agafar un paper per apuntar, per fer el joc, no? I és per endevinar el número de peu que tenim. Jo vaig mirant, passaré per aquí, aniré mirant les sabates i eliminaré quin número de calçat tenim. Però heu d'apuntar amb un paper el número de calçat i fer un parell d'operacions. Pressions, aquestes hores ja de desesperació. Apuntar. Cada un s'ha d'apuntar el seu número de peu. D'acord? Deixo de deures per al proper dia. Amb quina magnitud va el número de peu? Sí. Quan fem un programa a classe li diem als nens, què és això, peres o pomes? Sí? I tot ha d'anar a centímetres, no sé, i tenim un número que trepitgem contínuament i no sabem en què magnitud va. 40 què? I els nens diuen centímetres, i diu, va, agafem el regle, i surt un peu de pallasso, i diu, no. Bé, ho deixo que aneu pensant la setmana. Com teniu dos peus, heu de multiplicar per dos. Dos peus, multiplicar per dos. Com a cada peu teniu 5 dits, el total aquest de multiplicar per 2 li heu de sumar 5. 5. Sí, ja està? Ara ve el càlcul difícil. Heu de multiplicar el que us dona per 50. Multiplicar per 50, multiplicar per 5 i posar un 0. Comproveu, comproveu les operacions perquè després si no el pensament no surt. Us dona un número de 4 xifres. Hi ha d'haver una dada confidencial que no faré servir, cada un se la guarda, i és que d'aquest número que teniu heu de restar l'any de naixement de cada un de vosaltres. 1999. Ja està? És una resta portant-me, així que s'ha de dir-me.
sempre s'acaben els jocs de mans tirant els polvos màgics i anar a baracadabra a potes de cabra. Aquí els matemàtics, en comptes de tirar polvos màgics, tirem números. I tirarem un número que és el d'avui, que no serveix sempre, però avui sí. Ho dic perquè si ho feu, que no es passi que quedeu en ridícul. El número d'avui, hem començat a les 17.700, ho tenia calculat aquí. Doncs, 8, 7 menys 6. El meu número màgic avui és el 1.764. Aquest número s'ha de sumar a la quantitat que teniu vosaltres. 1, 7, 6, 4. Sumar. 1.764. Sí? Us dono un número de 4 xifres. Sí. Si heu fet bé els càlculs, les dues primeres és el número de calçat. Sí. I les dues segones són els anys que heu fet o que fareu abans d'acabar l'any. Sí. Companys i companys, el número màgic serveix 1.700. 64 serveix per tot aquest any. A l'any que ve heu de sumar un mes al número màgic. Sí? Si voleu mantenir l'edat, és qüestió de mantenir el número màgic. Bé, he posat aquí la meva adreça de correu per si de cas durant aquesta setmana us interessa que, com que us he dit al principi, que parli, comenti alguna cosa de les que no tingui pensat. Jo tinc el guió fet per la propera sessió, però puc anar posant uns quants, el que diuen, que hi ha de molts dies. Són les 7 de la tarda, però ho he de deixar fins la setmana que ve. Moltes gràcies. Gràcies.